Ja tornem a ser aquí i parlem d'aquestes imatges que la Natàlia va trobar pel diari Ara, allà on treballa. Són, Natàlia, del 2007, curs, un clínic, en realitat una xerrada, pels entrenadors que miraven de treure's el títol nacional. És una sessió a Sant Cugat. Sí, a Sant Cugat, crec que és l'11 d'abril del 2007, és a dir, això que dèiem abans d'agafar fins i tot el filial, una xerrada que planta dos equips de juvenils, crec que és, un 11 contra 11, i el situa un equip que és el que ell intenta explicar, que és el Barça amb un 3-4-3, defineix com el seu model favorit, el que ell creu que és l'ideal per jugar contra la majoria de rivals, i situa un altre equip amb un 4-4-2, que parla sobretot de la situació del Real Madrid d'aquell partit, o d'aquella temporada, contra el Barça, parla fins i tot de Ronaldinhos, de Decos, és a dir, està intentant fer una explicació de com veu ell que hauria d'haver Rijkaard gestionat un partit contra el Madrid. Ens hem quedat, Pichi, amb tres detalls, que és la sortida de la pilota, és l'home lliure o el tercer home, segons el seu llenguatge, i amb la pressió. La pressió. Doncs vinga. Bueno, comencem pel primer, que és la sortida de la pilota, és intentar tenir sempre superioritat numèrica. Crec que aquest equip ho fa perfectament, no d'ara, sinó de fa molt de temps. I és amb la intenció d'arribar, fer arribar la pilota a les posicions d'atac amb les millors condicions perquè els jugadors de dalt acaben definint i creen el desequilibri. Això deia Guardiola l'any 2007. Però seguim tenint l'home lliure, el que té la pilota. Què passa quan aquest senyor se n'adona que aquell té la pilota i el va defensar? L'apreta. Aquest senyor està sol. Simplement, quan hi va és un passe, està sol. Què passa quan aquest senyor ve a defensar aquí, que és el correcte? Que estan oberts, defensivament han de tancar. Què passa quan està obert? Tens sortida per lateral o tens passe a l'extrem. Vull que us adoneu amb el 3-4-3 contra aquest 4-4-2, que és sense córrer. Aquella famosa frase que diu toca i sal, toca i mueve. Toca i mueve a on? A on? El futbol està ocupat racionalment l'espai i la pilota va a l'espai. Clar que aquest senyor s'ha de moure quan rep la pilota, es mou, clar que es mou. Quan fa moviment d'aproximació o fa moviment de venir i anar-se'n o d'anar-se'n i venir, en aquell moment està fent una acció de moure's, però moure's en el seu espai. Per què? Perquè allà tenim un 3 contra 2. És aquesta. M'agradaria que entenguéssiu, que veiéssiu on estan els homes lliures per a partir del passe, a través de la circulació de la pilota, arribar a les posicions d'atac doncs amb la possibilitat que gent desequilibri, com pot ser el Ronaldinho o el Messi, doncs agafin la pilota i puguin encarar. I això és el que veiem ahir, al Camp Nou. Sempre tres línies de passe, sempre tres línies de passe obertes, sempre facilitat pel que té la pilota, pel posseïdor de la pilota, amb la intenció òbvia d'intentar arribar ahir, moure, fins trobar els forats, fins trobar l'errada en les basculacions, amb les desmarcades, és a dir, provocades pel joc. Rebre entre línies i fer arribar la pilota amb les millors condicions a l'home de dalt, en aquest cas a Pedro. En cada acció, el Barça posa un jugador més que el rival. Sempre tenir superioritat numèrica per tenir moltes línies de passada obertes i que el posseïdor no tingui dificultats a l'hora d'escollir, que hagi d'estar ell qui esculla la que creu millor opció tàctica. Per tant, està claríssim que això és la base del sistema. Segon tema. Home lliure, o parlar del tercer home, no? Parla del tercer home, sí. Doncs escoltem què deia Guardiola el 2007. Quin problema hi pot haver en aquest sistema? Doncs que que és el gran drama del futbol que un vol proposar. El futbol, com sabeu, el 99% de la pilota es diu jo dono la pilota i jo m'espero. Vosaltres tens els 4-3 i jo m'espero. Sé que tard o d'hora la perdràs i quan jo la fotré. Aquest és el gran drama. Perquè, com us he dit abans, l'atac i defensa és una cosa unida, no es pot separar. Doncs tothom espera que tu ataquis per quan jo la perds, jo me'n vaig. Aquest és el risc que hi ha. Tothom espera això. Per tant, moltes vegades has de ser molt conscient del risc que prens quan tu vols sortir jugant de darrere. Quina és una de les possibilitats per evitar una pèrdua de pilota i que hi hagi contraatac?
el concepte que a mi m'han ensenyat tant i tant i tant de temps, que és el concepte del tercer home. El de buscar llum per deixar de cara i obrir. Amb aquest evites milions de riscos. Jo, posat pel cas, sóc un central. Poseu-vos cadascú més o menys en el seu lloc que estava. Jo estic aquí i puc jugar amb el mig centre, que està sol. No ho oblidem, És quasi un 4 contra 2. Mireu des d'aquí dalt, Aquest està lliure, que ajudarà per aquí. Aquell, fixeu-vos, Eto'o, que està completament sol. A veure qui collons el marca amb aquell. Per tant, jo puc jugar perfectament amb ell. Mireu que aquí hi ha un 4 contra 2. Mireu si senzill, Mireu si senzill. En aquesta situació que jo, com a lateral esquerre, puc sortir, com a central o com a mig centre, hi ha l'acció que és la tercer home, que és la de l'última línia que es diu, que és jugar amb Eto'o. Quan jo jugo amb Eto'o, en aquest moment ell està d'esquena, té, mireu, l'opció de Deco, té l'opció d'Iniesta, té l'opció de l'altre jugador. En aquesta situació que va i l'equip ja ve, si hi ha pèrdua de pilota, tenim un jugador per defensar, 2 jugadors per ajudar, 3 per ajudar, 4, 5, 6, 7. Tinc 7 jugadors darrere la pilota, per tant no és un risc. A mi, si us poso un exemple, a mi el Cruyff quan deia, diu, tu quan tinguis la pilota, el primer que mires és el més lluny, el profund, a Romario, al Laudo que s'hi juga, el profund. Que no hi ha espai, juga aquí, juga al costat. Però el primer que puguis mirar, si tu pots jugar llarg, juga llarg. I això evites, més enllà que sigui una acció que estàs agredint, evites milions de contraatacs. Perquè un dels problemes de tu voler jugar a futbol, de tu ser protagonista, de tu voler jugar al contrari, tenir un respecte a la gent, perquè creus que jugar és el fet que quan tu tens la pilota, vens aquí i la perds, perquè és futbol, perquè les peces es mouen, perquè el senyor rellisca quan li passo, quan que sigui, es posa una contra i te'n bany. Evitar les pèrdues de pilota que provoquen contraatacs de l'equip rival i que t'agafen fàcil. El tercer home sempre... El Barça és l'equip del món que més rep d'esquena. Els jugadors i que més la juguen d'esquena. I això va ser famós amb Vaquero, que era tan criticat i tan bo pel futbolera. En qualsevol zona del camp, a més. Sí, en qualsevol zona del camp. Normalment dalt el risc és menor, però el Barça està tan capacitat que ho pot fer amb la sortida de la pilota i que ho fa habitualment en la sortida de la pilota. Què passa amb aquesta acció, per exemple, si acabés ahir perdent la pilota Villa, fixa't que té 7 jugadors, aquests 3, i els 4 defensors que estan per darrere en disposició de defensar el possible contraatac de l'equip rival. Per tant, no és cap situació perillosa. Senyor que deia Laureano, no? Primer jugues amb el d'allà. Si la perds allà, no hi ha... Fixa't que una de les consignes que diu el Pep a mi em deia Cruyff de primera acció, mira dalt, si el Romario o l'Audrup Eto'o estan sols, passada en profunditat allí, i allí no hi ha risc, i apareixerà el tercer home, no? Però aquest equip ho fa tan fàcil que ho pots fer amb la sortida de la pilota i ho pots fer dalt. De fet, és contradictori perquè hi ha la sensació que el Barça sempre juga en curt, i si no hi ha més remei, juguen al llarg, quan, de fet, la mentalitat és al revés, justament. Si puc, el primer que miren o intenten mirar, el cap ben alt, buscar ben lluny, si no hi ha més opcions, quan començo a baixar i quan acabo jugant en curt. La portería rival está allá y el joc és fer un gol. Pero además, en cuanto a los pases, la mayoría de la gente piensa, no, pase largo, porque llegas enseguida a la portería. Pase largo es difícil, te la pueden cortar, pero además, el jugador que pasa en largo, no para el remate, si es para rematar, la jugada es buena, para la creación. Lo normal es que la corten, pero si no la cortan, el jugador que la recibe se encuentra huérfano de ayuda porque, entre otros, el que ha pasado está muy lejos. Jugando en corto es más fácil, pero es que además doy la pelota y estoy en la jugada, sigo con ella. Y entonces el Barça lo que hace, lo que estábamos hablando, pues ir en bloque, van en bloque. Lo cual también es bueno para si se pierde, entonces como una araña gigantesca, matar. D'això parlarem ara mateix. Porque, sí, es lo que quería. De la pressió. Sí. Que és el tercer. Sí, porque el Barça ataca muy bien, pero ha habido equipos que han atacado grandes equipos, Brasil, el Real Madrid de la época de Di Stéfano y demás. El Dream Team. Sí, exacto. Y el de Kubala también, que han atacado también como él. Ahora, ninguno defiende como él. Ese es el gran secreto d'este equip. Doncs és el tercer concepte que volíem explicar perquè el 2007 el Pep ensenyava a aquells entrenadors com s'havia de pressionar. El moment defensiu, com tot,
sota el meu punt de vista, és estar sempre entre els jugadors. No està mai declarat en què jo estic amb ell, mai. Aleshores, aquest jugador ha d'estar entre el lateral i el central, cosa com si volguessin sortir de darrere els quatre. En funció dels seus moviments, nosaltres defensarem o no defensarem. Fem a poc. Entre els dos. Tres, decidir estant sempre entre les línies, entenc que si no vols que aquest Iniesta jugui lateral ni el Xavi jugui de lateral, que quan la bola es declara aquí, que aquest vagi apretat d'hòstia a la banda, tanqui, i l'altre ajudi una mica a posicionar més. I sempre està entre les posicions. És a dir, el bo és sentir que aquest jugador arriba al central i arriba al lateral. Això és el collonut. El collonut d'aquest jugador és que pot arribar aquí i si decideix pot arribar allà. Que aquest pot arribar a apretar aquí i pot arribar allà. Que el jugador no sàpiga el que està atacant, del guill contrari, que ell sap on té el seu defensa. Cadascú pensa que no té defensa i de sobte el té perquè aquest arriba a les dues posicions. Jo crec que és el fred diferencial d'aquest equip de Guardiola, que és l'equip que defensa més lluny de la seva porteria, defensa en camp contrari, no? Per què? Perquè ataca amb molts efectius i, òbviament, estan posicionats ja per la pressió immediata quan es perd la pilota i ja han canviat el xip en el moment que hi ha una pèrdua de pilota. I el Racing ho va fer bé, perquè no va intentar jugar a la pilota, no va voler caure en aquest joc i es traía la pilota de sobre. Cooper lo había comentado. El problema mayor es cuando recuperemos la pelota, porque si la perdemos nos matan. Fixa't que la pressió és immediata, per què? Perquè els jugadors estan posicionats en posicions intermitges, no a sobre del rival, sinó en una posició en la que pots anar a pressionar a un o a un altre jugador. El que deia Laureano, ataquen 7, en realitat no fan falta els 7, però quan la perden sí que, com els 7 estan aquí, i a més en distàncies, com deia, en distàncies molt curtes, per tant els esforços són mínims. Y en esto yo quiero decir una cosa, porque yo llevo años eso de hacer faltas inteligentes, que lo dicen los críticos, los aficionados, los propios jugadores, entrenadores. Si el Barça hubiera tratado de hacer las faltas inteligentes cuando la pierde, pues docenas y docenas de goles se habrían ido al limbo, porque ha marcado más goles. O sea, marca menos goles cuando ataca, porque el contrario le está esperando, entonces ya le cuesta más entrar, pero en el momento que pierde la pelota, como decíamos ahora, como están allí en bloque, te quitan la pelota, te cogen descubierto y te marcan. No se va a hacer la falta inteligente, se va a robar el balón, que es mucho mejor porque puedes hacer gol. Sempre li he sentit dir això, que de la falta intel·ligente... La recuperació. No va per res, el que cal és córrer i recuperar la pilota. Recuperar la pelota, claro. Natàlia, per tant, el que deia Guardiola el 2007, a les teves imatges, el 2011 continua ben viu, eh? Sí, a mi el que m'agrada és la passió amb què ho explica, ho té tan clar que m'imagino que després anar a la plantilla al vestuari i transmetre-ho és relativament fàcil. També en tota la xerrada comenta molt que depèn tot dels jugadors que té, és a dir, està molt bé aquesta idea de futbol que té Guardiola, però al cap i a la fi també la gràcia, és a dir, el més important és que l'entrenador ho tingui clar, Guardiola ho tenia clar abans d'agafar l'equip, però també s'ha trobat amb uns jugadors que són capaços de proposar el mateix futbol que ell vol, i a més d'entendre'l perquè ell té aquesta passió. Jo crec que és molt bona la combinació que tens en aquests 4 anys de diferència, no haver cambiat res. Yo en esa cuestión también todo el mundo dice, parece que tiene su lógica, el sistema de acuerdo con las características de los jugadores. Yo no estoy de acuerdo, pero además a los que lo dicen les digo siempre, cuando yo empezaba a jugar, comenzaba la VM y la gente, sobre todo cuando se perdía, decía, eso es para los ingleses, nosotros. Al cabo de no mucho tiempo, todo el mundo, todos los equipos, la VM. Luego el 4-2-4, se perdía, eso es para los brasileños. Pasó un tiempo, todos los equipos. 4-3-3, el Escoba, vino el Escoba, todos con el Escoba. Y ahora, yo por ejemplo veía al Madrid ayer juegan todos la defensa en línea, lo cual es la muerte, y adelantada además, para dejar metros a la espalda ahí que te matan. Entonces ayer estaba el Betis, claro, en la televisión, que no ves mucho,
pero de pronto veías, no 4 defensas, 3 y 3 delanteros, y cantidad de metros del portero a la defensa. Digo, pero en cualquier momento un equipo como el Madrid les mata, y claro, los 4 goles igual, pelota a la espalda de la defensa, carrera de Higuaín. Cristiano primero, que era el gol que mete Higuaín, por ejemplo, hubo uno de Higuaín, sí, pero los primeros se la pasó, o sea, Sí, pilota... se fue a la portería y se la pasó a portería libre, ¿no?